Està davant de l'artista més agosarà de la història, l'únic que ha despullat l'assassinat de la vulgaritat que els caracteritza i l'ha investit d'excel·lència pròpia de les belles arts. L'art pot transformar els capricis més íntims, prohibits i temuts en realitats. Només cal donar-los forma, arriscar-se i presentar als estupefactes espectadors una revelació fugissera, una visió equívoca, colpidora. Una gran majoria del públic es conformarà amb la visió copiosa de la sang. Un geni, però, cerca una cosa més acurada, més elevada. Enganyar els ulls i el cor, la magnífica poesia d'instant que passa. Els altres homicidis es comporten com personetes perverses i incorregibles que actuen aprofitant la foscúria o la vulnerabilitat de les víctimes. Jo ignoro aquesta regla. He aconseguit dur a terme els crims més superbs de la història, les obres d'art més belles de tots els temps. Al meu costat, la resta es redueixen a mers aprenents limitats a ser la mediocritat dels seus vicis. No comprenen que tot esdevé important en la composició d'un bell assassinat. La disposició dels figurants, els xocs de llum i ombra, el gran dramatisme, la lírica. Assassinar i comprovar que res no corre al meu voltant, que res no canvia. Ans al contrari, que augmenta l'admiració de l'assistent per la meva persona. Resulta simplement impagable. La dona de Llade oferí una copa de licor a Badaf, que la prengué i abans de tastar-lo feu com si brindaràs. Escoltar a l'hongarès parlar apassionat, reivindicant l'homicidi com un art mentre bevia aquest vi el confonia. No comprenia com podien coincidir en gustos i fruccions dos homes d'ètica i moral tan diferents.